que us sembla el full de ruta firmat per després del 27 de setembre, la notícia que en teníem ahir d'aquesta signatura que suma Esquerra Republicana, Convergència Democràtica, l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural i l'Associació de Municipis per la Independència. Per tant, tenim avui l'oportunitat de parlar amb dues de les persones que han signat aquest document. Senyora Forcadell, senyora Casals, bon dia i benvingudes. Bon dia. Hola, bon dia. Ha estat un procés difícil, aquesta vegada discret, això sí, dur de negociar o estava tot bastant apamat? Jo crec que... De tot una mica. Eh? Jo, en principi, he estat discret, a la qual cosa està molt bé, perquè de vegades doncs, necessites també tranquil·litat i pau per fer les coses ben fetes, i sobretot doncs, perquè la gent sap que, que hem estat treballant, eh? és a dir, la ciutadania ha de saber que hem estat treballant durant tot aquest temps que semblava que no fèiem res i, i, i la bona notícia la vam tenir ahir, no? I jo crec que ha estat també doncs, la voluntat de tots els que hi érem de que això s'havia de tirar endavant, no? perquè calia aquesta, aquesta bona notícia, aquesta prova de confiança en què el procés tira endavant. Els acords polítics sempre són complicats, no? i la gràcia és que estem avançant i estem avançant sumant l'impuls del carrer amb l'impuls i la forma que han de donar els nostres representants polítics. I com que els nostres representants polítics, i aquesta és la gràcia de la democràcia, representen interessos diferents, doncs sumar aquests interessos diferents a l'entorn d'un interès comú, que és el futur d'un país i d'un país independent, és una, és una tasca delicada i que insistim molt, parlem d'aquest preacord, mm -hmm. perquè l'acord sí. està obert i està obert sobretot amb mm -hmm. més forces. Doncs comencem per aquí, mm -hmm. si els hi sembla. Mm -hmm. És un preacord, es va dir ahir, i, eh, si em corregeixi si m'equivoco, que això es convertirà en acord quan les eleccions estiguin convocades. Sí, de tota manera, nosaltres el que... per nosaltres és un preacord i la voluntat va ser molt que fos preacord perquè volem i la nostra voluntat és treballar perquè s'hi sumin més forces polítiques. Vale, si el seu condicionant del... no, està tan, no està tan subjecte a que les eleccions estiguin convocades Sinó, com que el document amplia ampli adhesions. O sigui, nosaltres no. el que... El que és més important per nosaltres és que és un document obert. És a dir, que aquest document està obert i està esperant a que entrin més forces polítiques. Aquest és el valor més important d'aquest document. I després, evidentment, entrarà en vigor doncs, quan es convoquin les eleccions. Però d'entrada nosaltres és, volem remarcar el fet de que és un preacord, perquè està obert a que diverses organitzacions s'hi sumen. No? Nosaltres mateixos hem de tenir l'assemblea l'assemblea, nosaltres tindrem l'assemblea el 12 d'abril, sí. no? Per tant, està obert, no? I, I, per tant, és aquesta voluntat. Per tant, obert a noves formacions i noves organitzacions, mm -hmm. entenc, sí, per això sí, que diu, ara, ara en parlarem, mm -hmm. i obert també a modificacions en el text? Obert a modificacions sí. uh, de detall. No? I ampliacions, no, no? perquè s'ha sí. d'ampliar. O sigui, si, si hi ha una força política que es modifiqui, com de fet s'ha estat fent mm -hmm. tot aquest mm -hmm. temps, no? que s'han anat canviant les paraules ahir, sí. reiem perquè sí. estàvem a la versió 17, sí, em sembla. Sí, n'hem no? sí, o sigui, ja fet molt eh? vol dir obert a modificacions, I, i, i llavors quan dius això serà un acord vigent quan les eleccions siguin convocades, és una manera de dir que aquest acord és el que la guia pel moment en què s'hagi de començar la campanya electoral del 27 de setembre. Ara Perquè mirarem a veure... Fins haver... aquell moment tot això es pot modificar... Uh -huh qui, qui s'hi pot sumar i qui no. D'entrada, comencem pel el, el perquè no hi ha, per exemple, que és una cosa que s'ha assenyalat uh, tant més, que és la decisió mm -hmm. del PSC, com Esquerra Unida i Alternativa, que són dues mm -hmm. formacions que sí que hi eren, sí. per entendre'ns, en la penúltima no. de la reunió, suposo. Sí, no? sí. Què ha passat? Per què no hi són? No, I estem convençudes que s'hi acabaran sumant. Eh? És a dir, Esquerra Unida i Alternativa ja ens va dir que ells, doncs, en tot cas, necessitaven un període i que fins després de les eleccions municipals doncs, no s'hi sumarien. Però ahir el senyor Noueit va, va ser molt contundent quan va reaccionar a aquest preacord dient que, que això responia a interessos electorals de, de Convergència d'Esquerra i que això donava el procés per mort. Els va sorprendre, vostès, aquesta reacció? Sí, potser sí d'entrada, però nosaltres estem convençuts que s'hi acabaran sumant. És a dir, ells ja ens van manifestar que fins després de les eleccions municipals uh, s'agafaven un període de reflexió i que ells doncs, tenien també uh, les seves estratègies i, i, per tant, hi teníem el seu procés i fins després de les municipals no s'hi sumarà. Això ens ho va dir d'una banda. I de l'altra banda més, d'aquí 15 dies, em sembla que és ells tenen el seu Consell sí. Polític, però està obert i nosaltres estem convençuts que més s'hi acabarà sumant. El cas de més era molt clar sí. que el que necessiten és aprovar-ho ells mateixos, abans de dir que s'hi han, han sumat. I pel que fa a la contingència de les declaracions sí. dels polítics, això forma part del del joc polític, i dic joc amb el sentit més noble de la paraula. No? Això ho han après, I... aquests últims temps, uh... vostès. Sí, i, i, i a vegades aquest tipus de coses que poden ferir amb algú eh, tenen una lògica, i potser la lògica que tenen és la de donar satisfacció a una part de l'electorat d'aquestes altres forces polítiques. Per tant, si aquestes... Eh, declaracions que poden no agradar amb uns, serveixen perquè un nombre més gran de persones diverses assumin el procés, benvingudes siguin. Vull dir, sí, el que hem après, nosaltres que no som polítiques professionals, ni molt menys, és la paciència, la comprensió, la no facti... esperar Han estat crítics també, per no. les entitats no. sobiranistes, a vegades amb els tacticismes sí, sí, polítics sí, sí, sí. i també... la tenacitat, eh, també l'ho de no mm -hmm. Vull dir, no donar res per perdut i anar treballant com una formigueta crec que és molt important. Ah, hi ha altres partits sobre els quals també s'està ara preguntant per què no hi són en aquest full de ruta. Cadascú va donar les seves, les seves raons. Un és Unió Democràtica, ah, que sí que va dir que fins que el 14 de juny no facin la seva consulta. Tant, sí. creuen que Unió Democràtica podria subscriure aquest full sí, de ruta? Sí, totalment. A més a més, ah, precisament, jo crec que hi ha una cosa molt important que està oberta perquè s'hi sumen no només Unió Democràtica, també iniciativa. Per exemple, nosaltres diem que aquest procés constituent, que ha de durar des del 28 de setembre fins que s'aprovi la Constitució, eh? aquest, durant aquest procés s'hi poden sumar totes aquestes forces polítiques, perquè aquest ha de ser també el seu projecte. I després hi ha quan es voti la Constitució, si es vota sí, voldrà dir que sí al procés d'independència. Per tant, hi ha aquesta possibilitat de votar que ells deien aquest referèndum. Per nosaltres és votar la Constitució, Constitució sí, Constitució no. Però per aquestes forces polítiques que posaven com a condició que hi hagués aquest referèndum, aquesta votació pot servir de referèndum. Per tant, jo crec que és, en aquest sentit és absolutament obert i no només Unió Democràtica, repeteixo, també iniciativa, si pots sumar per descomptat Esquerra Unida Alternativa, que això també ja, ja, esperem, on estem convençuts. De fet, quan quan diem això, aquest procés sí. llarg i de redactar i de tornar a redactar i tornar a canviar fa que aquest text que que avui presentem com un preacord inclou frases i mm -hmm. inclou expressions que venen d'alguns dels partits, algun, d'alguna de les forces polítiques que ara mateix mm -hmm. no l'estàn som... signant. Quan pot dir però, alguna, senyora Casals? Jo que ara estava dient la Carme, no, de que el, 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 el hi haurà un referèndum sobre la Constitució, sí. i que per tant prèviament... El... Referèndum vinculant sobre el text constitucional no. el que culminarà l'exercici de mandat Exacte. democràtic a favor Exacte. de la Constitució del nou estat català. Exacte. Aquest, aquest acord és precisament perquè s'hi sumen aquestes forces polítiques. No està pensat Precisament per això. També hi ha una part que no sé si també és una clocada d'ull a aquestes forces mm. polítiques que diu mantenir una actitud expectant respecte de l'alternativa d'un referèndum exactament. vinculant per part de l'Estat espanyol sobre la independència exactament. de Catalunya. Sí, sí. Exactament, exactament, aquestes altres, és a dir per nosaltres, evidentment, a l'Estat espanyol ja li hem dit massa vegades, és a dir per nosaltres i ja està. Ja ho hem dit repetit, ens ha dit que no i que no i que no i per nosaltres. Vull, vull dir, per nosaltres, dir, per l'Assemblea Nacional Catalana, i entenc que per Òmnium Cultural no hi cal tornar, no hi cal repetir, no? Però entenem que si això és la condició, nosaltres estarem expectant, és a dir, no farem res a favor però tampoc en contra, estarem expectant. i també és una clocada d'ullet amb aquestes forces polítiques. Mm -hmm. La CUP és imprescindible en aquest en, totalment, en aquest... totalment, sí, sí, totalment. Sí, sí. Sí, perquè la CUP sí que és l'únic partit que sí que ha sí, presentat el seu full de ruta, sí, sí, eh, no, sí, no sí, només sí, no un, sí, sinó dos, eh, també hi ha un document sí, de bases. Es esperem que en aquest procés, per exemple, converses que... amb la CUP perquè s'hi pugui afegir doncs amb aquest amb aquesta, precisament amb aquest període constituent i que ens faci les seves propostes. Està totalment obert. És que tothom és imprescindible, però hi ha unes forces que ho són d'una manera molt, molt clara, no? La CUP que representa? La CUP, la CUP, representa que en el procés cap a la independència els que en són partidaris podem triar Eh, si volem donar el nostre, la nostra confiança, el nostre vot, a partits més moderats o a partits més radicals. Llavors, jo crec que tenir la presència en loferta sobiranista d'un grup polític de la radicalitat democràtica i de la radicalitat social que tenen les' escuP és, és un actiu molt molt important. El, el passa que el full de ruta de l'escuP va bastant més enllà sí, sí. Uh, i, i és bastant oh. més concret i mira sí, sí. molt més enllà que el que vostès van presentar per i... això És que és voludament a dir jo crec que això precisament és volgudament, perquè el fet de que sigui curt és mm, obert, molt obert i molt imprecís en algunes coses, doncs és precisament perquè s'hi puguen sumar, però a la vegada també és imprecís, però els passos estan molt marcats i és molt clar. Clar, perquè la CUP, perdona, és molt important, sí. però Unió Democràtica sí. també ho és. Per tant, cal deixar un, un, un marge d'indefinició, com diu la Carme, que, que fa possible que forces tan diferents clar, una cosa és el model de societat que cada un vol i una altra cosa és que per discutir quin model de societat has de tenir la teva pròpia societat primer, no? Mm -hmm. Entenc que vostès al final del camí el que veuen és un full de ruta, és a dir, la quadratura del cercle, un full de ruta que puguin signar la CUP, i Unió Democràtica. Sí, això sí. això no, eh no és la quadratura sí, del sí, cercle perquè és una cosa possible. Això és el que els hi pregunto. Això sí, sí. és possible i tant i tant, sí. No, no. I tant per això, és, és a dir, és que és per això és. És a dir, jo crec que hi ha, com tu has dit, doncs, clocades d'ullet o picades d'ullet tant a Unió Democràtica com a la CUP i i nosaltres entenem que aquest procés és un procés de país. I precisament la la riquesa d'aquest procés és que hi ha diverses forces, que hi ha des de dreta fins a esquerra, fins a l'esquerra més radical. I això és la riquesa i el que ens diferencia d'altres països on aquest procés ha estat portat per un únic partit. No? Nosaltres aquí en som molts i, per tant, la riquesa es demostra així. Diversitat ideològica, però tots amb l'objectiu comú. I aquest full de ruta pretén això. És a dir, a la vegada és, diguéssim, prou imprecís i prou inconcret perquè tothom s'hi pugui sumar, però a la vegada les línies també estan molt marcades. No diu un tempo, i quan comença, quan acaba, i per tant això dona molt de joc. La veritat de... que perdona, per sí. allà, no? que parlem dels, dels, de les forces polítiques, però també una de les funcions d'aquest full de ruta és tranquil·litzar una part important dels ciutadans moltes vegades no adscrits a cap mena d'opció sí. política sí. i que hi ha una mica d'inquietud, i això com es farà, I, que... i això ja està clar, i això ja està estudiat, doncs una mica és donar la confiança que això ha estat estudiat, que això ha estat molt pensat, i que hi ha uns passos, d'altra banda, en molts casos, són els passos que indica el dret constitucional, no? el que indica la història d'altres països, però que això ha estat Clar. pensat i preparat, que, que no és una aventura boja. I a part va molt boja. amb el Consell per la Transició Nacional. Exactament. Eh? És a dir, Exactament. Per tant, això va molt d'acord amb el que ja va marcar aquest Consell per la Transició Nacional. A mesura que s'apropin les dates electorals, aquesta, aquesta inconcreció que ara d'alguna manera entenc de les seves paraules serveix per intentar obrir, no es pot girar en contra, perquè justament la gent el que voldrà saber és el màxim detallat possible què que vota, no? És a dir, els, quan, quan posem el vot en un partit, aquest partit què farà? És a dir, aquesta ambigüitat no. arribarà un moment que la gent sí que la no, voldrà no. molt concreta. No, perquè cada partit sí que concretarà, que passa que tindran un punt comú, que diran si guanyem nosaltres, és a dir la idea quina és? El 27 de setembre són unes eleccions plebiscitàries. La gent ha de saber molt clar que si vota uns determinats partits està votant independència. Mm -hmm. Això serà un punt únic ah, calcat sí. amb les mateixes paraules per tots els partits? Creu que això és imprescindible? Nosaltres sí que entenem que ha de ser un punt molt marcat i que tothom sàpiga. El que la gent ha de saber és que si vota un determinat partit vota independència. Això mm -hmm. és així. És a dir, aquesta, no hi ha cap més solució que aquesta perquè nosaltres el que entenem és que aquestes eleccions han de ser aquell referèndum que ens van impedir fer. Això Ho eh? ajudaria, ajudaria el fet que el redactat fos exactament igual en aquest punt comú que que forma... Ho ajudaria que el redactat fos exactament igual. En tot cas el que cal és que el redactat sigui molt molt, no, molt clar, molt clar uh -huh. perquè quan un vota, un partit sàpiga, jo voto unes determinades propostes concretes per aspectes concrets i sé que aquest partit em proposa aquests aspectes concrets que poden ser diferents dels d'un altre partit, però que coincideix amb altres partits amb què eh, aquests aspectes concrets seran realitzables en el marc d'una Catalunya independent. O sigui, que has de saber que votes eh, per una Catalunya independent que resoldrà amb més o menys pes del sector públic, amb més o menys pes uh -huh. de diferents coses, en funció de la preferència de cada un. Hi ha una altra qüestió, que també surt, que són eleccions plebiscitàries, surt la paraula d'eleccions plebiscitàries, ha de tenir una lectura fàcil i inequívoca. Um, hi ha un tema sobre el qual la CUP en parla en aquest document, i a més en vam parlar amb el David Fernández, que és uh, la qüestió de si aquestes eleccions s'han de guanyar uh, amb, només amb escons o amb escons i amb vots. D'això el document no en diu res. Vostès què n'opinen? El document no en diu res, volgudament, perquè o sigui, l'esperit és que cal una majoria molt clara, una majoria rotunda. Si la majoria és molt clara i és rotunda, serà una majoria en escons i en vots, també. Perquè sí que hi ha diferències, però són diferències eh, ajustades. I com que no volem tenir un èxit ajustat, sinó que volem tenir un èxit rotund, podríem dir, ara, això potser hi sí. un pas, de... no ens preocupa aquest, aquesta discussió, no. si és d'una manera o d'una altra, perquè s'ha de les dues maneres. De totes maneres, eh, nosaltres vam voler fer un referèndum. Això no ho hem d'oblidar, és a dir, vam voler fer un referèndum el 9 de novembre, que no va poder ser. I ara doncs, hem de jugar amb la llei electoral espanyola, que és la realitat. I la llei electoral espanyola diu majoria d'escons. Uh -huh. eh? Això és majoria d'escons. Les majories sempre han estat en el Parlament de Catalunya majoria d'escons. Per tant, si juguem amb, amb, amb aquest joc, doncs hem de jugar amb les regles d'aquest joc. Eh? Nosaltres hauríem volgut jugar amb les regles del referèndum, que allò, anar una a votar, persona una vot. persona en mm -hmm. vot. No ha passat així, però no per nosaltres ho hem volgut. Per tant, estem jugant amb les regles d'un altre joc, però no, nosaltres no volíem una cosa. I l'altra cosa, després d'aquest procés constituent, ja la... la llavors doncs tu estàs votant i llavors sí que serà una persona un vot. Aleshores sí que sabrem realment una persona un vot. Anirem a votar la Constitució catalana. Si vota sí, hem guanyat la independència i hi ha declaració d'independència. Si per tant... No? De fet, ara estem, perdonat, ara estem... Nosaltres intentarem que es sí, voti així, sí, no? Però vull ah. dir que hi ha la possibilitat, yeah. no? Perquè era la pregunta doncs, que vos tens feia de a uh, escons o vots, és a dir, ara estem jugant amb escons. Aquest aquesta vegada juguem amb escons perquè estem jugant d'acord amb la amb la legislació espanyola i són escons, però després eren vots, és a dir que això hi és. Que són, fa són que... escons perquè el que estem votant, el 27 de setembre, el que votarem és un mandat al Parlament de Catalunya. Mm, hi ha una és declaració el fet, de sobirania, exacte, i és al Parlament de Catalunya, per tant la majoria al Parlament. I fa... insisteixo en això de que si aquesta sí, sí, majoria sí, sí. és rotunda Intentem? i i i, i molt gran, doncs voldrà dir que hi també hi ha una majoria de... Ah, ah, què els fa pensar que l'estat espanyol es quedarà de braços creuats esperant que vostès apliquin fil per randa aquest full de ruta? Els hi dic perquè... En fi, si de braços o... creuats sí, no, no. si sí va... negociar. És, és, és la... Vostès esperen negociació o esperen impugnació? No, però és que, ara, és que ara tampoc hi està de braços creuats l'estat espanyol. Eh? És a dir, l'estat espanyol està treballant contra aquest procés. És a dir, si ens pensem que no està fent res, no és veritat. Eh? Cada divendres hi ha un Consell de Ministres a cada divendres ens laminen competències, eh? ens retallen autonomia cada divendres. I hi ha un desplegament a nivell internacional, tota la diplomàcia espanyola treballant en contra del procés. L'estat espanyol ja està fent coses i continuarà fent-ne de coses. Mm, però quan quan el, que... Perdona, quan no. el govern espanyol no permet que la Generalitat de Catalunya apliqui la llei Eh, contra la pobresa energètica està actuant, està dient no volem que el govern de la Generalitat sigui simpàtic. Aquestes actuacions no? són evidents. Jo els preguntava, perquè ho dic perquè en el document parla dels actes de sobirania, els actes de sobirania que siguin necessaris. Sí. Sí. També hi ha un moment que diu el procés de transició democràtica no quedaria en cap cas supeditat a la vigència sí. jurídica sí. o eventuals impugnacions sí. d'aquesta declaració. Sí, sí. Per això els pregunto, en aquest sentit, en fi amb quina fortalesa es compta per eh, superar el que pugui fer l'estat espanyol d'impugnar. Amb la fortalesa de la democràcia i de la voluntat del poble de Catalunya, és a dir, de la gent que any rere any hem anat manifestant-nos, hem sortit al carrer, hem demostrat, hem votat, vam votar el 9 de novembre. Sí, però per aquesta, aquesta fortalesa també hi era abans del 9 de novembre eh, i, i es va impugnar el primer 9 de novembre pel pacte del Tribunal Constitucional i no sí, es va exercir pregunto. Ara hi ha una cosa diferent, que és precisament aquestes votacions del 27 de setembre, per uh -huh. això és tan important independència és sí, independència no. Perquè això sí que dona la força. És a dir, aquesta votació del 27 de setembre són molt importants perquè si guanyen els partits uh, independentistes, doncs voldrà dir que ja tindrem un mandat democràtic clar del Parlament de Catalunya, és a dir, de la ciutadania de Catalunya que li dona al Parlament, que ara no hi era. És a dir, ara el mandat democràtic era per fer el referèndum, però no per declarar la independència. Ara sí que serà això, per això ha d'estar molt clar. I per tant, això és la força. <laughs> perquè, clar, jo, jo sempre explico no, que en democràcia, al segle XXI i a la Unió Europea, cap estat pot obligar un poble a formar-ne part si la majoria no vol. I, i per sort, doncs en sabem en aquesta circumstància. No? I aquí ve la nostra tasca, la nostra feina, no? les organitzacions de la societat civil. És a dir, que el que hem de fer és mobilitzar, eixamplar, fer que aquesta majoria, mm -hmm. que aquesta força democràtica, sigui més i més gran a dintre del nostre país i de cara a fora. Per exemple, ara estem preparant un sí. acte el 24 d'abril. Sí. Uh, pel mes de juny estem preparant el que en diem el Catalan well, Weekend, weekend. Eh? Que, que els catalans convidem estrangers a venir okay. a casa nostra i mireu el que està passant, viviu no? una manera d'internacionalitzar el, el que està passant i donar-nos força i fer reconèixer a l'exterior aquesta força que tenim. I és, com ara dèieu, no? és una, una tensió entre la democràcia i unes lleis eh? que, que s'entesten amb no moure's, les lleis del, del govern espanyol. És evident que a les alçades de la història en la que estem, la democràcia ha de guanyar. Aquest és, efectivament, és el, el calendari d'acció tant de l'Assemblea Nacional com d'Òmnium, com també de l'AMI, mm -hmm. aquest acte del 24 sí. uh, d'abril, uh, sobretot encara de les eleccions municipals, sí, el, Catalan, mm -hmm. el Catalan Weekend. Escoltim una cosa, ho dic perquè ahir es va obrir un debat i es va tornar a tancar de seguida sobre la llista única, uh, o la, la candidatura única d'aquestes eleccions del 27 de setembre. Ho dic perquè, com que vostès hi eren, en aquella reunió del 14 de gener, en mm. què em va sortir l'acord no, per les eleccions... Va no, precisament... No? Aquest ah, és un tema tancat, diguin nos vostès, que eren ah, allà. Ah, és, dir, és un tema Nosaltres tancat entenem que... que aquest full de ruta... Uh, aquest full de ruta demostra doncs que uh, hi, ha, hi haurà diverses forces que es presentaran, no? I aquest full de ruta explica això si estem dient que volem que s'hi sumen totes les forces polítiques no, no. que hi ha, doncs, uh, jo jo entenc que això uh, ara estem en aquest moment i estem en aquesta línia i entenc que, que de la llista unitària almenys aquest full de ruta demostra que ja està superat. Sí? En aquests moments aquest no és el debat, no? Si en el futur els partits polítics canvien i decideixen fer una altra cosa, però efectivament en aquell acord es va quedar setembre i vàries llistes. Ah, senyora Forcadell, l'ANC va plantejar en un moment donat l'opció de presentar sí. una llista. Això també de moment està aturat? Oh això demostra que està aturat. És a dir, l'Assemblea el que va dir si els partits polítics no es posen d'acord, nosaltres ens plantejarem. Però una cosa molt remota, jo ja veig dir si l'Assemblea s'ha de presentar vol dir que anem molt malament com a país i per sort no anem malament, anem molt bé. La prova és aquest acord d'ahir obert a tothom. Vostès el 12 d'abril eh, tenen un acte eh, a Lleida, Assemblea. han d'aprovar el full de ruta justament eh, de l'entitat per aquest any. És sí. un full de ruta eh, que superarà el que ells va signar, senyora Forcadell? Sí, sí, el superarà, perquè serà més ampli, serà... però realment eh, nosaltres aquest és l'acord bàsic. Nosaltres entenem que el podem subscriure, per això vam signar el preacord, però no, el nosaltres el superarà perquè sempre doncs, és molt més ampli, explica molt més i moltes més propostes. Tots els fulls de ruta de l'Assemblea han per tant, sí, sí, el superarà. Ah, però això no vol dir que vostès, és a dir, vostès aquí són, per més que tinguin el seu propi full de ruta, sí. que el superi, eh? Sí, nosaltres... aportació més quan nosaltres tinguéssim el nostre, no? Però aquest hi és perquè és un acord de mínims i, per tant, nosaltres amb aquest hi perquè el veiem que va precisament en la nostra línia i en la línia del Consell per la Transició Nacional, que és eh, també la, la línia de l'Assemblea. On fa curt per l'Assemblea aquest full de ruta signat ahir? A, a veure, per l'Assemblea nosaltres no hauríem posat, eh, portem el tema del referèndum, mm -hmm. no? nosaltres això no ho hauríem posat, no? però entenem doncs, que sí que cal, cal, és a dir, una sèrie de coses que nosaltres no les hauríem posat però tampoc hi estem en contra si això serveix perquè s'hi suma més gent. Llavors nosaltres ja diríem directament que és un procés constituent, és a dir, sense parlar de referèndum, no en parlaríem en cap moment, perquè entenem que, que, que nosaltres hi ja hem dialogat molt, molt amb l'estat espanyol, per tant, nosaltres això ja, ja, ja és sobre, però si cal posar-ho, posem en aquesta línia, nosaltres entendríem que aquest procés constituent és per obrir converses ja amb l'estat espanyol directament per repartiment d'actius i passius, i, però estem, vull dir, entenem doncs, que si això serveix perquè si sumen d'altres doncs estem oberts. Tothom ha cedit una mica, seria una mica el, el resum? Eh, clar, això és el que, es passa el que passa quan hi ha una negociació, això és el que passa quan hi ha un projecte compartit per a entitats i institucions diverses, tothom posa coses seves i tothom renuncia algunes de les seves eh, ambicions. Sí. L'altre dia la senyora Forcadell en una entrevista explicava que potser el que hauria de passar és que els partits... Ara penso en les eleccions generals i volia també demanar l'opinió a Muriel Casals com a presidenta d'Òmnium, eh? que potser els partits sobiranistes, eh, sobretot després de les eleccions del 27 de setembre, no s'haurien de presentar aquestes eleccions eh, generals. Vostè creu que seria una opció? Jo crec que és, és una, opció una opció a pensar, però és una decisió dels partits polítics sobre la que, sincerament, a mi em costaria donar criteri. El que és segur... Clar, aquí hi ha una postura... Ja no hi hem d'anar a fer res a Madrid. O encara mm. hi anem i hi mostrem la màxima força que tenim. Crec que els dos arguments, mm. a mi si sí. me'ls expliquen ben explicats, sí. sóc capaç de deixar-me convèncer. Una perquè... altra cosa depèn del context, és a dir, és veritat, hi ha, hi ha la possibilitat de o presentar-se junts o no presentar-se, però jo, eh, evidentment, jo crec que això s'ha de decidir en el moment i en el context, perquè no sabem què passarà. Quan arribi el moment, jo crec que hem de decidir que és millor o no presentar-se, o presentar-se junts, o alguna altra possibilitat però depèn del moment, però, ah, com deia la Muriel, qualsevol d'aquestes possibilitats, ah, depèn del context, poden ser vàlides. Vostè, el 9 de maig, crec que és el dia, deixa la, deixa la presidència de l'Assemblea Nacional ah, Catalana? Teòricament, el 9 de maig hi ha eleccions, jo no em presento. Però després, el dia 23 de maig, és el dia que es tria el nou president o presidenta. Hi ha algun nom en ferm sobre la taula? S'ha especulat sí, moltíssim, sí, senyora Forcadell. En ferm no n'hi ha cap a infern no n'hi ha cap. Hi ha diverses possibilitats que les, que les estem estudiant i nosaltres volem que, bueno, pues que, que hi hagi moltíssima gent preparada que es presenti al nou secretariat. Això és el que estem treballant, però a infern no n'hi ha cap. Vostè donarà suport a un candidat en concret, si n'hi hagués més d'un? A nosaltres ens agradaria que això fos de consens, no? de consens. No? i per això estem treballant. Doncs Carme Forcadell, Muriel Casals, gràcies per passar pels matins. Just l'endemà que coneguéssim aquesta assignatura. Jo deia abans que vostès sovint han estat... Eh, no sé, des de vigilants fins a crítiques amb, el, amb com els partits polítics recollien una mica, en certa mesura, part de la feina que des de les seves entitats s'han degat. L'assignatura d'aquest document d'ahir els fa ser optimistes? Sí, sí, sí. Sense dubte. Sí, sí. Vigilants, Molt... crítiques, acompanyants, eh? és a dir, tenim un paper polivalent. Jo crec que aquest que aquesta assignatura reforça el procés i fa doncs, que moltíssima gent que, com tu has dit, doncs, que, que tenia dubtes, doncs, que no en tinguin cap, doncs, que, que anem molt bé. Senyores, gràcies i bon dia. Bon dia. Que gràcies. vagi molt bé. Hola.